I, bueno, per problemes també tenim els de la sanitat pública i els dels treballadors de la sanitat pública, perquè en plena campanya de vacunació de la grip i del Covid, denuncien que tenen una sobrecàrrega de feina mentre s'acomiada gent. És així, Víctor? Sí, aquesta és una part de la història, però també denuncien una desorganització generalitzada al Servei Català de la Salut, a l'Institut Català de la Salut. Feli, tu ets responsable d'atenció primària a Barcelona i aquest és el titular que ens deixeu, que hi ha una desorganització molt gran al sistema. Com és aquesta desorganització? Sí, mira, si además de reducir el personal, como se ha hecho hasta ahora, y que las bajas no se cubren, le añades que empezamos campaña de gripe, tenemos pendiente todo el control de COVID y además de eso los mandos quieren que se haga el trabajo que no se ha hecho durante estos años, resulta que nos encontramos en una situación de desorganización total porque todos los profesionales nos están exigiendo hacer competencias a unos de otros y al final nadie sabe muy bien qué tiene que hacer. Claro, perquè, Feli, nosaltres aquest matí hem pogut parlar amb alguns professionals de la salut per tema de privacitat i, evidentment, respecte no direm quin centre ha estat ni quines persones han estat, però per donar-vos un exemple, hem trobat casos d'auxiliars d'infermeria que estan fent proves PCR quan no les poden fer. Hem trobat casos d'auxiliars d'infermeria també que estan posant les dades que estan fent vacunació quan tampoc poden fer-ho i fins i tot estan posant aquestes dades de vacunació en el sistema informàtic. Són pràctiques que són habituals? Son habituales, sí. Lo más raro es que las auxiliares vacunen, pero también ha pasado. Un auxiliar no tiene competencias para hacer una técnica y también es cierto que en los centros de vacunación están vacunando estudiantes del tercer curso sin haber acabado la carrera. Això es pot fer? No. No, ¿Y por qué es ilegal. Lo justifican con que no tienen personal, pero en cambio tú puedes encontrar personas puntuales que doblan durante muchas horas y hay otras que no entran a doblar. No se les deja doblar. Però, Feli, aleshores la pregunta que es deu fer molta gent des de casa ara és per què hi ha aquesta desorganització? Què és el que passa? Què és el que falla? Yo entiendo que los mandos intermedios están actuando, se les ha dejado demasiada libertad y están actuando de una forma como si la empresa fuera de ellos. Entonces, cada uno hace las cosas a su manera y los resultados son esto, una total desorganización. Hay mandos que quieren ponerse medallas y pretenden que enfermería, por ejemplo, prescriba antibióticos, que esto no lo podemos hacer, y auxiliares administrativos que hacen cribache. Y es una desorganización total que además hace malestar entre los trabajadores. Hacen malestar, lo sufren los trabajadores física y psíquicamente y eso conlleva que lo sufra el enfermo, que al final es la persona que más perjudicada sale en estos casos, porque la sanidad, tal y como la hemos conocido, no la volveremos a conocer. Aquestes declaracions que són contundents, deixem aquesta connexió, us hem de dir i us repetim, perquè us ho hem dit al començament del programa, no són coses que no siguin certes perquè nosaltres aquest matí ho hem pogut contrastar, hem parlat amb professionals de l'Institut Català de la Salut, repetim, no direm de quin centre, que ens han confirmat que ells mateixos han de fer feines que no els hi pertoca. Doncs, Víctor, moltíssimes gràcies. Jo el que m'he quedat al·lucinat és que hi hagi gent fent coses que no li pertoca. Ja no només, o sigui, no estem parlant de qualsevol feina, estem parlant del sector de la salut i si algú no està capacitat per posar vacunes, injeccions, després vindran problemes. Fer prescripcions mèdiques, inclús, han dit infermeres. Sí, de poder prescriure no antibiòtics a una persona que no li pertoca. Bé, doncs aquí estem nosaltres per fer-nos ressò d'aquesta queixa. Víctor, moltíssimes gràcies i canviem de tema. Sabina? Doncs sí, canviem de tema. Ja